Amb l'objectiu de compartir experiències en l'ús de les tecnologies en el procés d'ensenyament aprenentatge, la Universitat Politècnica de València acull la primera edició del Congrés Nacional d'Innovació Educativa i Docència en Xarxa. Durant dues jornades es presentaran més de 30 treballs de professors de diferents universitats espanyoles. La majoria estan relacionades amb el tema de flip teaching, no? Què mètodes han utilitzat, no? Quines estratègies han utilitzat en la classe, no? Per aconseguir que els alumnes estudien en casa i desenvolupen les activitats en l'aula. També pues, les experiències que han tingut en laboratoris, no? N'hi ha treballs molt curiosos, no? Que permetran al reste de professors, no? Pues, a dependre i poder avaluar si resulten adequats per a la seva docència. La conferència inaugural ha estat impartida pel vicepresident de Desenvolupament del Negoci d'EDEX, la plataforma de cursos oberts en línia més prestigiosa del món. Avui anem a parlar de reinventar l'educació. Què hem après fins al moment dels usuaris? Quin tipus de dades s'estan generant? I com creiem que el futur de la institució d'educació superior és i serà els propers 5 anys? Què volen els alumnes? Què volen els empresaris? Què volen els pares? I com aconseguim fer tot això? Només 3 universitats espanyoles formen part d'aquesta plataforma i una d'elles és la Universitat Politècnica de València, un fet que l'ha fet guanyadora del Premi a la Promoció Internacional de la Comunitat Valenciana, atorgat en la nit de les telecomunicacions valencianes. Principalment en raó, no, a ser membres d'EDEX, no, i el que suposa d'internalització d'aquesta universitat, pues, participar en aquesta plataforma MOOC, la més important del món en àmbit acadèmic, liderada per el MIT, per la Universitat de Harvard, i on estan les primeres universitats del món. Entonces, ha sigut un hito important que s'ha reconegut en este premi. El Consorci EDEX és una associació sense ànim de lucre que té l'objectiu de proporcionar accés a l'educació de qualitat a tot el món. Actualment compta amb 74 membres i ofereix 539 cursos, dels quals 22 són de la Universitat Politècnica de València.